Pues moltes gràcies per haver vingut aquí, benvinguts a l'Ateneu Llibertari Alomà. Aquí teniu llibres els dos llibres que presentarem avui, que són Salvador Seguí, El color de l'anarquisme, i Josep Junes i Jorge, Tramuntana i anarquisme en català. I també podem presentar, parlem d'ell, però és que no tinc el que diu vosaltres aquí, el punt d'aquí, el darrere d'aquí. L'obra completa de Llunes, que està aquí, que no està posada allà, però l'hem de veure. Sí. Ja que tenim més llibres, ara tenim la biblioteca, per si voleu donar una ullada després de la xerrada. I bé, no? Aquesta xerrada se centrarà en aquestes dues figures de l'anarquisme de finals del segle XIX i principis del XX, no? Al principi aquesta xerrada havia de ser solament del Llunes, però com que el 10 de març va fer 100 anys de l'assassinat del noi del sucre, doncs hem unit les dues figures. I, com a notícia d'actualitat, diguéssim, voldria donar un recordatori de que Alfredo Cospito és un pres italià que està en vaga de fam, protestant contra el 41 bis, el règim 41 bis. Està en vaga de fam des de finals d'octubre de l'any passat i aquesta setmana ha tingut un atac de cor que sembla que l'haurà tingut repercussions greus, paràlisi i tal, i està lluitant perquè s'acabi aquest règim d'aïllament i sembla que el govern, l'estat italià, deixarà morir, no? I solament, com que ha sigut una notícia aquesta setmana, volia fer-la saber. Ara, moltes gràcies, Jordi. Disfrutem la xerrada. Bé, doncs gràcies per estar aquí. Això de fet ve d'una proposta de presentació del llibre de Llunes que vaig dir a la Grit no la pogué fer i per tant vam afegir, diguéssim, seguir el darrer perquè de fet el 10 de març va fer 100 anys que va ser matat al carrer de la Cadena per pistolers del sindicat lliure, és a dir, de la patronal, pagats per la patronal, que volien fer desaparèixer una de les persones que podia continuar fent avançant el sindicalisme anarquista o anarcosindicalisme, digueu-ne com vulgueu, tot i que no era el primer assassinat, va acabar els anys 20 amb el voltant. Hi ha dades molt diverses, entre 480 i 600 sindicalistes i també, evidentment, hi va haver una resposta obrera, hi va haver assassinat de patrons de fàbriques, però bàsicament tot això ve com a conseqüència de la part final de la xerrada que avui faig. La xerrada que avui faig és una mica un recorregut per una de les rames de l'anarquisme i una de les rames del sindicalisme que avui s'anomena anarcosindicalisme i als anys 20 també, però que ha tingut diversos noms al llarg del temps. En acabat, anirem passant les imatges del pobre aquest i us aniré comentant com va evolucionant tot això. Si arrencant del segle XIX, com es fa del segle XIX, hi ha com a tres corrents principals que arriben aquí on estem nantros. Aquí on estem nantros, jo anomeno Països Catalans, algú li dirà Espanya i Utria, i l'altre li dirà Península Ibèrica, no sé què més, li dirà Tarragona. A Tarragona, de fet, no m'arriba res d'això. No, a Reus sí, però a Tarragona, en principi, no va haver allò, no va haver una arribada. De fet, el falansteri de Fourier, que és aquest pensament utòpic de construir un espai perfecte, però completament, si ho fem amb una anàlisi a fons, autoritari, és una de les propostes que a l'espai dels Països Catalans va tindre massa periòdicament, però en canvi a algunes zones d'Andalusia i fins i tot del sud de l'estat espanyol sí que en va tenir. Saint Simon es va arribar aquí com a textos, que van ser textos. Socialisme utòpic, utilitzo aquesta paraula, no m'agrada gens, perquè la paraula utòpic com a adjectiu va ser utilitzada per molta gent, però sobretot hi ha un personatge que va ser el que va popularitzar entre el món socialista. Quan utilitzo parlar del socialista del segle XIX estic parlant de tots els socialismes, no del socialisme autoritari ni del socialisme del PSOE o de la UGT, sinó d'aquells que busquen socialitzar, i aquí hi ha socialistes marxistes, anarquistes, republicans radicals, etc. Doncs bé, la paraula utòpica al darrere és una utilització, en bona part, d'Engels, que utilitza gairebé com un insult, això. És a dir, aquests són socialistes utòpics, no van enlloc i no sé què més,
si passem al següent, doncs anant lloc o no va anar enlloc, però aquest d'aquí, el que va comportar darrere seu, Tien Cabé, i un llibre que es diu Viatge a Icària, doncs sí que va tenir realització. El que passava va ser un desastre, però va tindre una realització. I per tant, és com si diguéssim, no, és que el socialisme marxista és utòpic, perquè pues, no es va portar mai a la pràctica, no? Tal com va pensar Marx, o d'allò, doncs bé. I parlo, diguéssim, de coses que van passar, no de coses que van pensar només, perquè tampoc no és una xerrada, diguéssim, de pensament polític, sinó una xerrada, diguéssim, de pràctiques. Si Owen va aportar, en bona part, un pensament cooperativista, qui ens va aportar les cooperatives aquí no van ser ells, que no vindré mai, sinó va ser un senyor de dretes, que es deia Josep Randell Ventosa, de l'Espluga de Francolí, que va llegir que a Anglaterra, a Rochdale, uns teixidors havien fet una cosa que normalment cooperativa i que tenia 11 principis, i que eren uns principis que creaven, diguéssim, una propietat col·lectiva de tots els treballadors damunt de la feina que estaven fent. Aquests són els pilons de Rochdale que van crear aquests principis, i aquest senyor de la Fuga de Francolí va aconseguir els principis aquí, els va traduir, amb els anys va acabar sent, perquè dic que és una persona de dretes perquè ho és, va acabar sent el cap d'agricultura de la Veu de Catalunya. I la Veu de Catalunya, en aquell moment, era la revista de la Lliga Regionalista, és a dir, que no és el cas al cap. Ara bé, hi ha una cosa molt interessant, és que la primera cooperativa que es va crear a nivell cooperatiu rural, que parteix d'aquests principis, se va crear també a la Conca de Barberà. De fet, se va crear a Barberà de la Conca, i eren tots superpobres i eren tots completament, diguéssim, de la banda d'on no era el Rendell Ventosa. Per tant, els pioners de Rochdale van aportar una certa construcció cooperativista, que ja, a vegades, en el camp socialista també, i aquí els tenim. Però aquí, en canvi, va tenir moltes més conseqüències. De fet, és l'autor del socialisme utòpic que més conseqüències té. Entre altres, si passem al següent, veureu les conseqüències que té aquí, tenim tres conseqüències que són brutals. Sempre que es parla de Clavé, se parla dels cors de Clavé, però Clavé era també socialista utòpic, era icarià i defensava la construcció d'Icària, perquè s'havia llegit a Tien Cabé i sabia perfectament el que era. I de fet, la seva trajectòria és una trajectòria socialista, és el primer poeta segurament que escriu en català que parla del món obrer, i que té molts textos, com La Maquinista, que parla precisament de l'esforç obrer per construir la societat. L'altre és Montoriol, que és l'autor del Parco Peix, que deia ell, que és el que tenim aquí baix, que és el Tineu, i que aquest Parco Peix té les característiques socialistes totals, socialistes pel seu autor. Aquest Parco Peix tenia uns principis, i el principi primer del Parco Peix i Tineu era que mai podia disparar res contra cap vaixell que portés gent. És per això que el que coneixem com a inventor del submarino espanyol és més Isaac Peral que no pas aquest. Perquè Isaac Peral, al final de la seva vida, es va enfrontar, no es va enfrontar, va arribar amb un desacord amb l'exèrcit, però de fet el finançament del seu submarí era un finançament militar, perquè el que volien era construir un barco subterrani, és a dir, subaquàtic, que servís per afonar vaixells. Però Montoriol ho va fer perquè els seus amics, a qui havia vist explotar els pulmons perquè es llançaven a la Costa Brava per tal d'acabar extraient coral o altres coses del fons del mar, no es morissin de les formes que ell havia vist. Però abans, des del tot, també d'una revista que es diu El Padre Família, que és la primera publicació, que s'autoanomena comunista. En aquest moment les paraules no tenen significats tancats com ara els coneixem. Ell deia que era una revista comunista, i és una revista que està en els pensaments de Tien Cabé. I el tercer, amb totes rades, que és aquest d'aquí, que és el potser menys conegut, però que va ser més odiat pel poder en general. S'ha de presentar 5 vegades a les eleccions a Figueres, va guanyar les 5 vegades, s'ha de presentar 5 vegades perquè un cop va guanyar les eleccions municipals, li van fer jurar fidelitat a la presidència d'Espartero, s'hi va negar, van tornar a fer eleccions, va tornar a guanyar fins a la cinquena vegada. A la quarta van canviar la normativa i deia que qui guanyava les eleccions i no jurava fidelitat a la presidència d'Espartero tenia pena de presó, i van tancar a la presó de Figueres. I la presó de Figueres, 3 hores després, va obrir la porta i se'n va anar caminant fins a Perpinyà, on va redactar el Pla de la Revolució, que era la revolució socialista, però que pensava que seria italiana, i va escriure el primer himne socialista
que no ens arriba de fora, sinó que es crea directament aquí, que és la campana. És una, un encant antimonàrquic, i avui es posa republicà, però és sobretot antiborbònic, i a més és autor d'una obra que es diu El rei Mico Mico, que és una obra d'aquestes que si avui la fessin, doncs qui la fes acabaria trincant bastant. És una obra dolenta literàriament, però políticament és duríssima en contra precisament dels privilegis, de qualsevol tipus de privilegis. Bé, tots aquests van donar suport al projecte Icarià, eren també republicans federals perquè una cosa no contradia l'altra, i els icarians se'n van anar a construir Icària. Es van passar com a 30 anys recollint diners a l'estat francès i sobretot a la zona de Figueres, Empordà i Barcelona. Quan tenien tots els diners per fer tot això, se'n van anar fins a Icària, el projecte va fracassar, els havien enredat i els van vendre un tros de desert. I el desert va provocar la mort d'unes 300 persones perquè van morir de set i de gana, i alguns se van acabar suïcidant, com el Joan Rovira, que era el cervell de tots aquests, però no escrivia, però que era l'organitzador, i aquest va acabar fins i tot agredint a Jean Cabet, que doncs, va anar al segon viatge fins allà a veure com estava el tema, i estava fatal, i va ser un desastre. Ara bé, això que va passar, això que passa al voltant dels 40, del segle XIX, té moltes conseqüències després. Per això ho explico, perquè si no, no deia. Passem. La segona línia que es produeix aquí és que es comença a constituir un moviment obrer com a conseqüència de la industrialització. Una industrialització que es dona bàsicament a pocs petits llocs. Quins llocs es produeix? Pues es produeix bàsicament a les baixades d'aigua del Pirineu, on l'electricitat permet començar a construir els primers vapors, al voltant de Barcelona, i després en Terrassa, i que després amb els anys era molt important, i Reus. La resta no té industrialització. Aquesta industrialització provoca que aparegui la classe obrera. La classe obrera aquí no té una ideologia concreta, però sí que estableix una ideologia primera, que és una ideologia antimaquinista, que no és ludita. El que passa és que, com que no tenim història pròpia, sempre utilitzem paraules, diguéssim, d'altres cultures. El ludisme aquí no existeix. O sigui, la crema del vapor Bonaplata, que es produeix el 1835, és una crema perquè els obrers estan farts explotats aquí i no cremen les màquines perquè siguin estiguin contra les màquines, se cremen la fàbrica directament perquè estan contra les màquines. I, de fet, avui aquest tros de paret d'aquí encara es manté a Barcelona, que hi ha la placa i tot, que posa aquí, es trobava el vapor Bonaplata, que va ser la primera fàbrica industrial que va haver dintre de la ciutat de Barcelona, a la plaça Castella, al costat de la ciutat de Barcelona. Això va ser una commoció terrible, perquè clar, era una fàbrica immensa, les fàbriques en aquell moment estaven al mig de la ciutat. El Raval, per exemple, és un dels barris obrers perquè està ple de fàbriques. No en aquell moment, fins als anys 20 i 30. I això passa al mig de Barcelona, hi ha l'incendi, però després hi ha altres personatges que a banda comencen a escriure contra això. Aquest és Josep Barceló, del qual fa uns 8 mesos va aparèixer la primera biografia. Mai havia tingut una biografia anterior. Era el líder obrer més important de tot Catalunya. És un senyor que escrivia als diaris, al Vapor, per exemple, i escrivia contra unes màquines noves que arribaven des de Manchester, que eren salfactines, bueno, aquí la gent les deia salfactines, i que feien fora de la feina pràcticament a la meitat de la gent que estava treballant en una fàbrica. Aleshores, això no és l'autisme, és una altra cosa, però en contra d'aquest fer fora la gent, ell va escriure tres articles. Després dels tres articles va ser acusat d'un crim, del qual s'explica com 30 anys després van aparèixer els veritables autors del crim, és una, bueno, un assassinat, i se'n va fer fins i tot, això és una imatge extreta d'un romanço de sec. És a dir, aquest assassinat va ser molt popular. De fet, es va produir el 1853, i a l'any següent es produeix la primera vaga general a Catalunya, que és una vaga industrial, és a dir, en l'àmbit rural, que era majoritari en aquell moment, no es va notar, però sí a l'àmbit urbà, i una de les reivindicacions d'aquesta vaga és el record de Josep Barceló, que és aquest senyor que tenim aquí. Això, en canvi, és una imatge dels ludites anglesos, que jo crec que, com que no tenim una història de l'antimaquinisme aquí, a vegades anem, diguéssim, a explicar aquesta història com si fos una conseqüència del que passava a la Terra, i aquí no va aparèixer notícies d'això. Tenim dos cremes més, tenim Alcoi, que és un Alcoi construït a la Real Fàbrica de Paños, que és una cosa superestranya, és a dir, és coses d'un industrialisme espanyol que no entenc ningú, o sigui, van construir una fàbrica per fer roba, no sé si donar mai Alcoi, però no té cap mena, diguéssim, de bona comunicació en res.
És igual, Alcoi, a través de la Real Fàbrica de Paños, s'ha convertit en una potència obrera important, i quan es va veure la mecanització de la fabricació de teles, el moviment obrer va ser importantíssim, i Alcoi és un dels centres de tot el moviment obrer a tot l'estat espanyol, com a conseqüència d'aquesta una prerrogativa real, que s'ha donat la Real Fàbrica de Paños. Allà va haver també crema de màquines, va haver una crema de màquines brutal, ja hi arribarem, i després es dona altra crema de màquines important, sobretot al voltant d'aquestes capçaleres de rius de dalt del Pirineu, on el que es feia era cremar les màquines que aturaven l'aigua per produir electricitat i també fàbriques. Per tant, això també existeix, i anem al següent. I la tercera... Bueno, entremig de tot això, el 64 es creia la Internacional. És que la Internacional, que bueno, ja la coneixeu, no podem allargar aquí massa, però bé, les notícies de creació de la Internacional aquí són mínimes. O sigui, el 64 apareix una notícia a El Obrero, una cosa superpetitona, i anys després envia un senyor amb un pseudònim que es diu Sarro Magallan per tal de llegir un text al plenari de la Internacional, que deixen llegir, que és la situació dels obreros en Espanya, que ell ve amb una altra cosa que es diu la Legión de Hijos del Trabajo, que és un grup obrer, però que és un grup maçònic, també. La Internacional es construeix, les primeres reunions se fan dintre d'una lògia maçònica, i tindrà molta de l'estètica del moviment obrer, serà una estètica maçònica completament, perquè coneixeu coses d'aquestes que sempre utilitzen del començament, el símbol aquest de la UGT, és un símbol maçònic. Si mireu els congressos operers de Barcelona, veureu sempre a l'escenari uns triangles així, on posa justícia, no sé què més és allò, que diu, és la Revolució Francesa. Bé, sí, la Revolució Francesa i la maçoneria. De les dues coses, de fet, la Revolució Francesa també té un munt de simbologia maçònica. Això de la maçoneria és una cosa menor, però veureu que aquí no és menor, que anirà creixent i anirà sent molt important. Això que tenim aquí és una imatge de Bakunin dibuixada per Farga Pellicer, que serà qui farà de contacte més directe. Hi haurà Farga Pellicer, Cels Gomis, aquests són els contactes amb la Internacional, però no el 64, a partir del 1870, que és on estem arribant ara. Entre el 64 i el 70, entre el creixement de la Nacional, de la Internacional i l'arribada a l'estat espanyol, passaran aquests anys, aquests 6 anys, en què hi haurà això, el Sarro Magallan i tota aquesta cosa. Però aquí no tindrà cap mena d'importància a l'Internacional fins que arribarà el 1870. Entremig de totes aquestes altres coses, que són molt, molt importants per entendre després les formes que pren aquí el moviment obrer, que no són comparables a cap de les altres, d'altres llocs de la resta de la zona on hi ha l'AIT. I l'altra banda que hi ha és un republicanisme que té a personatges com Pi i Margall com a capdavanters, i és un moviment superimportant. Quan dic republicanisme no estic dient gent que demana la república. Gent que demana la república entenent que a l'estat espanyol no hi ha hagut revolució francesa. És a dir, no hi ha hagut punt i final al poder heretat dels pares, dels besaves i de no sé què més, com hi ha hagut en canvi a França. No hi ha hagut una destrucció de l'antic règim, per tant, el republicanisme que hi ha aquí és un republicanisme molt diferent al francès. És un republicanisme que, en el cas de Pi i Margall, és completament socialista. Pi i Margall és un llibre que es diu La reacció de la revolució, que és un llibre que tu llegeixes i dius que això és un llibre socialista, completament. Però ell no es deia així, es deia republicà i republicà federal, perquè a més entén perfectament una altra cosa, que és que l'estat espanyol està constituït per zones completament diferents entre elles, i ell pensa que l'única forma que això tingui algun tipus de solució sense arribar a matar tothom és precisament el pacte federatiu, que serà una de les característiques també de tot el moviment obrer aquest que arribarà fins a la república. Moltes vegades diuen que Proudhon va inspirar Pi i Margall. Bé, doncs jo crec que... Jo no m'invento res, és a dir, jo més vinc a explicar coses que he llegit a altres llocs. Podem dir que, bueno, aquí vol dir que se'l va llegir, però que el va inspirar no se sap, perquè escrivia en el mateix moment, pràcticament. Algunes obres de Pi i Margall, que diuen que són conseqüències de la lectura de Proudhon, són anteriors a les obres de Proudhon. En què va... O sigui, hi ha un compartiment d'idees, i aquest compartiment d'idees, doncs ja està. Comparteixen idees i no cal dir que un influeix a l'altre. Sí que és veritat que
Proudhon no és influït per Pi Margall, perquè no sé qui el llegís mai. Pi Margall va ser traduït posteriorment al francès, no mai com ho mira. En canvi, francès i maçoneria són paraules que han d'anar sonant, perquè realment, quan arribem al 1870, la maçoneria i el francès són dues coses importantíssimes i bàsiques pel moviment obrer. Abans del 70 tenim més coses, perquè aquí, segurament, si haguéssim de fer, això fer una mica de terrorisme historicista, però si hi ha una revolució antimonàrquica, que no acaba amb els privilegis, perquè el 1874 s'acaba aquesta revolució, però sí que una revolució que diu que ja s'ha acabat això de la monarquia, i no pot ser que aquí estigui un pare que ve de fill de no sé qui més, i de no sé qui més i d'allò, és el 1868, que de fet és una espècie com a de carambola, perquè hi ha com a diversos aixecaments, i de cop hi ha aquest, que de fet és un aixecament, que poden ser alguns militars al començament, però de cop la gent salta al carrer, i aquí hi ha una revolta importantíssima, i més que la revolta també és el fet de que en molts ajuntaments es passa a participar del repartiment del poder una gent que mai havia sigut en alguns casos, que tampoc no són obrers en molts llocs, però en alguns llocs sí, però per exemple es faran moltíssimes canalitzacions d'aigües potables, un munt de coses, i d'aquestes que a la resta d'Europa els estats havien fet ja feia 40 anys, però que aquí no calia perquè ningú es queixava, la gent es queixava, però vull dir, no, com que no, he vingut un enfrontament final, doncs no d'allò, no? I sobre la plaça de Sant Jaume, llançant el retrat de la reina se'n va anar cap a l'exili a França, i quan hi ha un buit de poder, que ja sabeu que el veí de Reus, no? El Prim intenta solucionar fotent el rei italià aquest, el de Savoia, maten el Prim a tiros, bueno, a trabucades a Madrid, no s'estabilitza res, però entremig pues hi ha un aixecament internacionalista, perquè internacionalista és com ho diu la premsa, però un aixecament duríssim al Coll, i el Coll, això diria, és l'assassinat, és un quadre, no hi havia fotos en aquell moment, això és l'assassinat de l'alcalde del Coll, que era el Pelletes, que va sortir al balcó i disparar contra la multitud que estava manifestant-se, va ser llançat a baix i va ser arrossegat pel carrer. La paraula encara existeix avui, la frase, jo l'he sentit tirar directament perquè la sabia que existia, però no sabia jo que la gent encara l'utilitzava. Faràs la fi del Pelletes, és una amenaça així bastant alcoiana, que encara no és una amenaça de mort, és una amenaça de conya, però que es diu, si no calles, faràs la fi del Pelletes, vol dir que acabes d'estar aquí a hòsties, el mig dels carrers de la roda. Això serà molt important, perquè serà, en certa manera, el primer aixecament cantonalista o d'allò que ens aportarà fins al 1873, on hi haurà ja, diguéssim, la Primera República. Però jo m'he estat de posar aquesta imatge d'aquí, perquè aquestes imatges estan contradictòries, però alhora tan conseqüents. Això d'aquí són els guies de la Diputació. És una milícia formada, bàsicament, per militants obrers internacionalistes i republicans federals. Porten les banderes superrares, la bandera roja que porta les paraules justícia, llibertat i d'allò. La imatge està documentada, no, encara que sigui un dibuix, no és una invenció. És una cosa que es va... davant del buit de poder que us obrava tot això, l'extrema dreta també va fer el seu joc. I quin joc va ser? Pues els carlins van començar la Tercera Guerra Carlina, i aquesta Tercera Guerra Carlina no va tindre massa oposició per part de l'exèrcit espanyol. De fet, tots els obrers deien que com havia de tindre oposició si els militars espanyols eren tots carlins. En què van fer els obrers internacionalistes i els republicans federals? Doncs van convocar una milícia popular a l'Ateneu Català de la classe obrera de Barcelona i es van presentar gent per fer dos batallons. I se'n van anar a lluitar contra els carlins, vestits d'aquesta manera, i de fet van derrotar els carlins en diverses batalles. Hi ha la batalla de Caldes, que està museïtzada, és a dir, si aneu a Caldes d'avui, el poble dels aqüífers de... Són Caldes d'avui, això. Doncs si aneu a Caldes veureu que aquí l'exèrcit carlí va ser aturat a la seva entrada d'allò, milicians van disparar contra la casa, no sé què, van ser derrotats, i això va ser una festa brutal. La festa no es va poder fer, es va fer la festa a Caldes de derrotar els carlins,
però quan aquest exemple torna a Barcelona, Pavia havia entrat ja al Congrés amb el seu cavall i s'havia quedat a la República. Per tant, la biblioteca sencera del Teneu Català de Classe Obrera, que estava en aquest moment, al moment inicial no, però el 1874, estava al convent de Sant Felip Neri, va ser cremada al mig de la plaça aquesta, que avui la coneixem perquè als anys 30, bueno, el 37, no sé on aquest, va haver una bomba que va caure damunt d'un munt de nens que estaven jugant allà i es va matar a tots, que ara, no sé si us sabeu la història, però que l'Ajuntament de Barcelona ara ha expropiat el convent aquest de Sant Felip Neri i ha de fer una biblioteca, no sé què, però bé, a la plaça aquella, que on hi ha el d'allò, allà va ser cremada tota la biblioteca de la Teneu Català de Classe Obrera, i els internacionalistes van haver de marxar. Però abans havia passat una cosa. I és que havia vingut un senyor que es deia Fanelli, que és aquest senyor que teniu aquí baix, Anselmo Lorenzo, que estava a Madrid, el va rebre i van tindre diverses xerrades i van acabar, i Anselmo Lorenzo es va convèncer de que el republicanisme no podia ser un objectiu, sinó que havia de ser bàsicament l'anarquia, i van veure que havia enviat a Fanelli, tot i que havia d'enviar a un altre senyor que es deia Elie Reclus. Bueno, Elie Reclus, que és el geògraf anarquista, autor de L'ombra i la tierra, però no la puc enviar perquè Elie Reclus és autor de L'ombra i la tierra, aquell el que havia d'enviar, però era massa gran i va dir que no, que n'és un germà, que era Elie Reclus. Elie Reclus va dir que ell no hi anava, però hi va acabar anant, però no com a enviat de Bakuri. A on anaven? Anaven a veure què havia passat a l'estat espanyol el 1868, perquè les notícies dels diaris ningú se les creia. I aleshores sempre s'enviava algú a veure què havia passat. I bé, i com que ni Elies ni Elisé volien anar, hi va fer cap Fanelli. I Fanelli no parlava castellà, ni res més que italià. Se'n va anar a Madrid i a les memòries de Sant Lorenzo diu que con su verbo ágil y grácil convenció a los republicanos de que se hicieran anarquistas. La veritat va ser que van acabar signant, los de Madrid, una adhesió a l'Aliança de la Democràcia Socialista, que era un grup secret de Bakunin, anarquista específicament, però ells pensaven, perquè així ho diu l'Anselm Lorenzo, que signaven l'entrada a l'AIT, i no va ser així. Van signar, el paper que van signar era aquell. Estava en anglès, és igual, no s'han fet. De fet, les cartes seves estan editades, les del Fanelli, i jo crec que s'han tornat a editar per entendre algunes coses que jo veig molt estranyes, perquè la historieta és que l'anarquia no va arribar a Espanya perquè el senyor va fer un viatge. No, és així, sí, sí. Perquè ho explica ell, ho explica ell. Jo discrepo d'aquesta història, però ara no entraré aquí perquè és molt llarg això, i a més, avui anem a parlar d'ús que encara no hem sortit. O sigui, avancem i tirem endavant. Tira. Aquí és el moment en què hi ha l'adhesió de totes les ciutats obreres de l'estat espanyol a l'AIT, 1870 a Barcelona. Aquesta és la imatge que em va resultar. Aquí no ho veieu, però aquí hi ha molts dibuixos d'aquest congrés. Aquí hi ha el d'allò, hi ha un trianglets i d'allò, amb totes les eines del treball, és igual, no importa massa. Qui inaugura el congrés? Fargue Pellicer. I bueno, i això és el símbol de l'Associació Internacional de Treballadores del Consejo Federal d'Espanya d'allò, que és un símbol. Aquest ara vol dir anarquia, La A d'anarquia va ser creada el 1968-69 pel Tomàs Ibáñez. Això és un símbol maçònic total, que no passa res, però bueno, és l'estètica que s'utilitzava al moment. Aquest senyor d'aquí fa el discurs de presentació i fa: avui els obrers espanyols ens adherim a l'anarquisme internacional. Dos anys abans ell mateix havia fet el congrés inaugural dels obrers de tot l'estat, en Sabell Rolet a Barcelona, i va dir: avui els obrers espanyols defensem el cooperativisme, la república i les esquerres. En dos anys ha vingut un trànsit brutal, perquè havia passat una cosa importantíssima que va suposar una impossibilitat de marxar cap enrere. Quina cosa havia passat? Havia passat, passa el 71, o sigui, l'any següent. Què passa? Doncs passa que hi ha la Comuna de París. La Comuna de París és que els obrers s'enfronten a la burgesia republicana, la derroten durant unes setmanes, però finalment són aixafats. I apareix en mil publicacions, mil no que no hi són, però a totes les publicacions del 19 apareix que
com podem ser republicans si a París els republicans han assassinat 40.000 dels nostres companys, perquè la Comuna de París se va acabar amb un afusellament que va durar 2 setmanes, on van morir entre 15.000 i 40.000 persones. No sé, 15.000 la font més suau, 40.000 la que en diu més. En tot cas va ser una carnisseria brutal i van ser assassinats pels republicans, que eren allí perquè havien tingut una revolució republicana a l'anterior segle, burgesos. I per tant, aquí és el moment de l'entrada, però hi ha una marxa enrere a partir del 71. El 74 hi ha el cop d'estat de Pavia, i fins al 1881 no relaxaran. El 1868 hi ha una cosa que és importantíssima, que es fa una llei de premsa i una llei d'associació, que permet per primera vegada a la història de l'estat espanyol que hi hagi associacions que no... les associacions abans passaven per l'església i per l'estat, i per tant cap era legal, i la premsa el mateix. Pues a partir del 1868 s'havia pogut escriure, per això hi ha revistes republicanes. Aquí a Tarragona se va la primera publicació republicana, que es diu Lo que passa, i que va durar durant bastants mesos. Pues abans no havia hagut cap. El 1882 torna a fer una llei de premsa relaxada perquè arriba Sagasta al poder. Sagasta, a banda que fos un capullo el que vulgueu, era maçó. I molts obrers, que eren maçons també, van pensar que això era un gran avanç. I de fet, va haver l'avanç de la llei de premsa i altres coses. Això va permetre que aparegués la FETRE, la Federació de Treballadors de la Regió Espanyola, que és la segona gran organització obrera. La primera és la Federació Regional Espanyola de la AIT, que és aquella que heu vist abans, que el 74 va ser prohibida completament. I el 81 es crea la FETRE, i aquesta FETRE és molt curiós perquè és una Federació de Treballadors Espanyola que són internacionalistes, però ja no hi ha internacional. De fet, hi ha dos internacionals, una marxista i una anarquista, però ells no s'adhereixen a cap. En acabat, és una cosa molt rara, bueno, raro perquè estan fent una cosa com a mig nova. La veritat és que va tenir molt èxit a nivell, diguéssim, vaguístic, perquè les vagues de tipògrafs de Barcelona en aquest moment són una cosa espectacular, és a dir, pujades de sou del 21%, unes vagues que acabaven en crema de tipografies, és a dir, vagues molt, molt dures. Lluna, si d'aquest home que teniu aquí, comença la publicació també d'una revista que serà La Tramuntana, que serà la publicació anarquista de més durada de tot l'estat espanyol durant el segle XIX, durarà 17 anys, i que a més té com una característica brutal que encara no ha estat estudiada. Jo l'he estudiat tota, però són 717 números, i hi ha un apartat que és brutal, que són les notícies petitones, que igual a cada número surten 200 notícies petitones, on s'explica des que s'ha obert una escola racionalista a Rasquera fins a que el mestre de Vinaròs ha sigut expulsat de l'escola perquè ensenyava l'evolució de Darwin, fins a que es comencen a fer enterraments civils a Tarragona. És una, durant 17 anys tenim una història brutal del moviment obrer, el que passa que ningú l'ha estudiat fins al dia d'avui, perquè jo me l'he llegit però no he entrat a fons en això. I és una cosa que si algú té ganes de fer-ho, està digitalitzada al Centre de Lectura de Reus, i si algú vol paper, jo també la tinc. Però és important d'acabar fent això perquè aquests anys hi ha tot un revolt important, no només d'anarquisme, perquè l'anarquisme no vol dir només l'organització aquesta d'aquí, vol dir sobretot això que hi ha al voltant, que a més a més implica també a republicans federals, a gent que ve del socialisme també. A Catalunya el socialisme marxista és tan petitó que pràcticament no té cap mena d'importància, perquè el marxisme bàsicament se l'articula al voltant, sobretot de Madrid, a partir d'un senyor que coneixeu, que és el Pablo Iglesias, que no és actual, evidentment, ni és parent, però que va fundar dues organitzacions que avui encara existeixen, que són la Unió General de Treballadors i el Partit Socialista Obrer Espanyol. I aquest marxisme és el marxisme organitzat i important, però aquest marxisme existeix bàsicament a dintre de Madrid. Després s'estendrà a altres llocs, per exemple, arribarà al País Basc, i arribarà amb una petita part d'Andalusia, i arribarà una petita part del País Valencià. A la segona també hi haurà un petit grup marxista, però a l'espai i a Mallorca també l'esquerra serà més aviat tirada marxista. A l'àmbit del País Valencià i Catalunya, pràcticament l'anarquisme serà completament preponderant. I això va unit a tot aquest món, que és un món bàsicament laïcista. És a dir, que demana, per exemple, que els que es pugui enterrar la gent sense que hagi de passar per la porta del cementiri. De fet, no deixaven enterrar la gent, perquè la porta del cementiri és sagrada.
Aleshores, com que és sagrada, no pot entrar ningú que no hagi estat batejat. I molts d'aquesta gent se desbatejaven. Hi ha un exemple brutal d'Ulldemolins, que al voltant de 41 persones, un diumenge al matí, se'n van anar fins a Móra d'Ebre, on hi havia un, estic parlant del 1880, on hi havia un d'allò, un senyor que era un notari, i van escriure un text on deien que no volien ser enterrats sota cap ritus catòlic i que renunciaven al seu bateig. Eren tots obrers internacionalistes i que deien això. Amb molts cementiris se va arribar a construir la segona porta del cementiri. Avui, per exemple, hi ha un rastre d'això a Porrera. A Porrera, el cementiri té dues portes. Per què dues portes del cementiri? Pues perquè un entraven els batejats i l'altre entraven tota la resta de gent. I si estaves batejat i no volies entrar per la cristiana, també ho feies igualment. A les ciutats grans encara passa més. A Reus, evidentment, s'ha fet un cementiri laic. Però a més també hi ha un munt d'unions de persones que s'uneixen perquè es dona la gana i no passen ni per l'església ni per l'estat. I això, per exemple, a la tramuntana apareixen els dos fills de la parella formada per no sé què més de Sallent, avui han estat acollits per la col·lectivitat dels seus amics i no seran mai batejats. O, per exemple, és molt curiós, però és així. Bé, la tramuntana és una publicació, però n'hi ha moltes més, però com he vingut a parlar de llunes, però explico això. El 1983 són detinguts a Jerez diversa gent acusat de formar una organització secreta que es diu La Mano Negra, i aquesta organització secreta, el judici contra ells serà utilitzat per l'Estat per tal de assenyalar l'internacional de la FETRE, en aquest cas aquí, i perseguir-los. Hem de dir que la FETRE no va fer pràcticament res per aquesta gent també, perquè la FETRE arribava en aquest moment a tenir 80.000 afiliats i al Congrés de València van decidir que només ajudarien a aquells que pertanyessin a l'organització i que alhora la seva organització rebutjava la violència els de la Mano Negra els van acusar d'uns papers que havien trobat, que ni a dia d'avui sap si eren reals o no, però que s'explicava que s'havien de matar als amos de les finques grans andaluses per tal de la revolució social. La FETRE va dir que no donaria suport a ningú que utilitzés la violència contra persones en concret, tot i que pensava en la revolució, però no l'extermini de persones. Hi va haver un enfrontament important. Llunes va ser secretari general de la FETRE. Bona part de la gent de la FETRE va ser sentenciada a mort per grups anarquistes secrets. Això és una anècdota perquè mai se va tirar endavant això, però va passar, va haver un enfrontament important dintre del moviment obrer i res, i com passa cada vegada, no, pues, la cosa se va desinflant i d'allò. Sí que a partir dels anys 90 apareixerà una nova forma d'activisme que no serà sindical i que serà un activisme molt més conegut i molt més relacionat a nivell així popular amb l'anarquisme, que és la utilització de la violència, en aquest cas a l'atemptat de Martínez Campos, que també és un dibuix, que el 1893 té lloc a Barcelona i que gira al voltant d'una cosa que veurem després. Però m'aturo un segon perquè tot aquest món que heu vist al voltant d'això fa que per primera vegada tinguem dirigents que són dones. I aquestes dirigents vull dir dones que estan al capdavant de tot. Aquí en tenim tres, que a més eren molt amigues i van ser les tres primeres creadores de la primera organització que podem anomenar com a feminista a tots els països catalans i bona part, bueno, tot l'estat espanyol, sense cap mena de dubte, l'Associació Autònoma de Dones de Barcelona, que escrivim permanentment a la Tramuntana, però que a banda d'això eren tres noms que ara anomenaré. Eren republicanes, eren anarquistes i eren espiritistes. De la mateixa importància, eh? L'espiritisme és una de les, dels pensaments d'esquerres més popularitzats del moment i era una cosa completament... De fet, les tres van signar un manifest contra les fronteres que hi ha un dels punts que diu no podem permetre... Aquesta també era la Teresa Claramunt, perquè ara hi ha com a biografia de Teresa Claramunt que la pinta com a anarquista i no apareix enlloc la paraula espiritista. Ella no era, però al seu voltant no era completament. I ella sí que va signar aquest manifest on posa que estem en contra de les fronteres perquè no permeten la transmigració de les ànimes. Vale? I ara ens dona a no sé què, però penseu que això comença aquí, però en 1934, quatre consellers de la Generalitat de Catalunya eren espiritistes. Però és que a dia d'avui l'espiritisme continua existint.
i continua existint, sobretot tancat dintre de l'àmbit familiar, perquè molta gent ha tingut vergonya que això sigui públic. Però a llocs com Pollença, a Mallorca, si aneu a Pollença, hi ha un carrer que es diu carrer de Safeeta, i el carrer de Safeeta és el carrer on la Vegueta, la Velleta, feia de mèdium davant de 300 persones diumenge a la tarda, on la gent anava a parlar amb els seus morts. I les 300 persones, a més, eren socialistes en aquest cas, perquè Pollença era l'única localitat de totes les Illes Balears governada pel PSOE. De fet, l'alcalde de Pollença era espiritista, també. I això va vindre des de Barcelona, perquè Pollença és... Estic dient Pollença i no és Pollença. Cada vegada parlo el mateix. I ja em sortirà el nom, doncs, de Vélez Sabana. És un poblet en casa. Però a aquesta localitat mallorquina, el que feien era llata. La llata és allò que serveix per fer els cabassos. I bona part dels cabassos utilitzats a Barcelona procedien d'allà. I per això hi ha un moment que es desenvolupa el cooperativisme, el socialisme i l'espiritisme. Vale? L'espiritisme és importantíssim, la Mare de Déu Soler és la mèdium més important que hi ha. De fet, va ser molt important a Argentina a començament del segle XX, perquè els seus llibres van arribar allà després. Avui, si voleu comprar algun, podeu trobar a qualsevol biblioteca d'aquestes per internet, sobretot les medicions argentines, perquè són les que van arribar més tard. Això no està historiat. Ha acabat un dia o altre, algú... És a dir, ja tenim tres llibres, però tenim Història de l'espiritisme a Catalunya, en Gerard Horta, tenim un llibre de la Dolors Marín, que es diu Dones i espiritistes, però no tenim gaire cosa més. Perquè quan vam fer, per exemple, la història del feminisme a Catalunya, l'any 70, la Maria Dolors de Capmany, no es va atrevir a parlar d'això. És una història del feminisme on es parla, per exemple, de les sufragistes. Que aquí, als Països Catalans, no tenim cap mena d'importància. Per què? Doncs perquè les dones feministes, que eren anarquistes, fins i tot republicanes i d'allò, no demanaven poder votar, demanaven poder existir. La Clara Campoamor és una persona que molt difícilment s'hagués desenvolupat dintre d'un àmbit, diguéssim, català. Tot i així, quan parlem del feminisme aquí, doncs ho parlem d'angleses o de madrilenyes que no tenen res a veure amb l'àmbit d'aquí. Perquè l'àmbit d'aquí doncs fa por o a vegades fa vergonya. Però bueno, quan us passi la por i la vergonya, acabarem entenent que l'espiritisme és una part importantíssima de la història d'aquest tros de món i l'acabarem diguéssim situant al seu lloc. Sense creure-hi, perquè estic parlant només a nivell històric, és a dir, això no vol dir que haguem de pensar ara. Jo, per exemple, no penso res de tot això de l'espiritisme, però crec que és una barbaritat que a dia d'avui encara no tinguem una història sensata de l'espiritisme pensada de forma, diguéssim, aplicant un mètode científic i històric, que és una cosa molt clara i que no tenim perquè tots no existiu, o sigui, perquè la bona part de les historiadors d'aquest país han sigut marxistes, no? I el materialisme pues, no inclou aquesta part, diguéssim, espiritual que existia i que existeix. Al 90 arribarà l'anarcocomunisme. Si l'anarcocol·lectivisme, que és allò que havíeu vist abans amb Llunes, Bakunin i Proudhon, defensava bona part la creació d'organitzacions sindicals, aquí la violència individualista és allò central i bueno, això és el caldo de cultiu del nostre modernisme. Aquest senyor aquí és Pere Coromines, Ciencia Social, que és una revista anarcocomunista, on escrivia també Unamuno. És una revista publicada per grups que defensaven la violència explícita. I Coromines, pues, els seus textos publicats aquí no els tenim a la seva obra completa, perquè és un fill, que era Joan Coromines, que era un excels filòleg, no es va atrevir a incloure'ls, però els seus textos existeixen, estan publicats a la seva obra, una obra catalana està publicada a l'Abadia de Montserrat i a la resta d'obra està publicada a Ariel, però amb una edició d'aquestes universitària que la mira en quatre gats. Però aquest és Pere Coromines, que igual que Jaume Brossa, que és el creador de l'Avenç, eren anarquistes, però no, a mi m'ho va explicar a l'institut, que eren tan radicals
tan modernistes radicals que anaven a repartir folletos a la sortida de les fàbriques. No, no, perdó. Jaume Brossa era anarcocomunista i ho explica als seus articles, a més, fins i tot als seus articles de l'Avenç. El que passa és que l'Avenç no l'anomenem revista anarquista, perquè diem revista modernista i perquè és una de les pedres angulars de la cultura catalana. Però, bueno, ja tenim una tesi, perquè on parla i analitza les publicacions anarquistes del segle XIX, parla de la Tramuntana, de l'Avenç i de la resta de publicacions. I és important que sigui així, perquè no és només anarquista, però, clar, si tota la gent que estava a la FETR, a dalt de tot, eren part de la redacció de l'Avenç, doncs alguna cosa hauria de quedar. I, de fet, hi ha moltes coses que la introducció de Nietzsche, per exemple, que sempre diu és Maragall, clar que és Maragall, però és quin Maragall és? És un Maragall que resulta que està escrivint poemes com l'himne nihilista, on diu que petin tots els palaus, que caiguin tots els saps i tots els reis, doncs pues clar, ja estem parlant d'aquests personatges que podem dir, eren molt joves, bueno, eren molt joves, però resulta que la part seva modernista de començament és aquesta, i no passa res. Això provoca la bomba al Liceu i provoca una altra bomba, que és una bomba que, bueno, algú pensa el que vol, però jo tinc bastant clar que si no la va posar la policia, l'Arcs, que va ser l'acusat, no era policia, però al seu voltant sí, perquè la bomba de canvis nous, que és la que provoca això que veieu aquí, i la tortura sistemàtica del voltant de 600 obrers i dirigents obrers al castell de Montjuïc, és una bomba que estira la processó de Corpus a la cua, quan per davall han passat el camp militar de Catalunya, el governador civil, l'alcalde, tot Déu allà, i en aquests no se tiren res, i quan passen els pobres tiren una bomba al damunt d'allò i... Bueno, no passa res. La conseqüència és que tot això que heu vist és tallat per dalt amb la tortura sistemàtica de 600 persones al Montjuïc durant un any i mig, i aquest és torturat, Jaume Brossa se'n va a l'exili, la resta de gent surt fet de la merda directament de Montjuïc, i Montjuïc se converteix en un castell negre i terrorífic per tothom. Decapitat el moviment obrer. Fins que no apareixerà Soledat Obrera i la CNT no tindrem organització sindicalista. I aquí trobem, diguéssim, el personatge que motivava tot això. Per què hem fet aquesta introducció tan llarga per allò? Perquè el Salvador Seguí no s'entén sense això d'abans. És a dir, Salvador Seguí dirigent obrer. Dirigent obrer de què? Si n'hi ha moviment obrer. Per què la seva estructura sindical, la CNT o Soledat Obrera, primer fa la Soledat Obrera i després passa a la CNT, per què té aquesta forma? Doncs perquè té claríssim d'on ve. I ho explica als textos. El llibre aquest que he editat és l'edició de tots els seus textos coneguts. Menys un, que va sortir fa dues setmanes. Ho sento, però... És una novel·leta on és la història d'un anarquista que se'n va a Cuba i s'ajunta al moviment cubà. Jo encara no l'he llegit, però és flipant aquesta història. Ara ho veureu quan comencem a entrar bé. Bé, Salvador Seguí neix a Lleida, no a Tornabous, ho sento, però no passa res, i no passa res que es digui que neix a Tornabous, perquè que es digui tant que neix a Tornabous o que neix a Lleida és una mostra més d'una cosa que veureu en aquesta xerrada que sentireu ara, que és que aquest és l'anarquista més popular que hi ha hagut mai en aquest país, fins al punt que a vegades fot fàstic i tot, perquè si algú pensa que l'anarquisme és una cosa de grups tancats i no sé què més, doncs diguéssim ja podem plegar, perquè aquest home, ja ho veureu, però cada cop que fa una cosa és perquè hi ha masses de milions de persones fent allò que estan intentant fer. I a més, permanentment diu, si això és una cosa majoritària, no perquè s'hagi de fer un referèndum de si sí o si no, però perquè ha de ser la multitud que aconsegueixi aquestes coses, no ho hem de fer. Ni tan sols si tenim la possibilitat de fer la revolució, perquè acabarem convertint o construint una dictadura. M'avanço molt el que havia de dir, però neix a Lleida i son pare és de Reus, sa mare sí que és de Tornabous, i aleshores la seu familiar, diguéssim, està a Tornabous. Si aneu a Tornabous hi ha una casa que posa aquí va viure la família de Salvador Seguí, que és veritat, però en canvi si aneu a Lleida trobareu una placeta que posa aquí va viure la casa on va viure la família de Salvador Seguí, perquè de fet vivien, diguéssim, en un lloc i a l'altre. A Tornabous us recomano que hi aneu perquè en Ramon 250 metres tenim mitja història d'aquest país per una forma flipant, perquè
La família de Seguí treballava per la família de Lluís Companys. En què va, la casa de Lluís Companys està en una, bueno, un apartat d'un poble, passes per un caminet i arribes fins a Tornabous. Però és que al mig del camí hi ha una pedra que té dibuixat un cavall, que és l'estela funerària d'un dels membres del Mil. Les seves cendres estan tirades allà, que ara que és el Cassanyes, no? Com es diu quan de nom, és, si ho sabés, el Cassanyes, que és aquell a qui a Zagra va fer una biografia en còmic, no sé si la coneixeu, però que es diu... ell va escriure una novel·la, una noveleta que es diu "Si este verano no hay la revolución, nos vamos con los caballos". I aleshores la seva estela funerària és una pedra amb un cavall que està aixecant des d'allò així cap dalt. Pues, és curiós perquè està, són 250 metres i va ser allò plam, plam, plam. Pues bé, la família viu a la misèria i aleshores el que fan és marxar cap a Barcelona, perquè Barcelona pues, està, diguéssim, amb auge i és el que està estirant tot arreu. Comença a fer fleque com son pare, però no li agrada gens i aleshores passa a fer de pintor. I aleshores com a pintor de parets passarà a ser membre, quan passarà a ser sindicalista, dels sindicats de la construcció. Precisament aplicant allò que ell defensarà en un congrés que ja explicaré que ara veureu. El 1902 ell és nietzscheà, llegeix molt Nietzsche, de fet ho va citant diverses vegades, i creen un grup d'acció. Aquest grup d'acció, aquí no hi ha organització obrera general, no hi ha cap sindicat així gran, la gent se'l defensa com pot, es fan vaga i què passa? Pues, ell i els seus amics creen un grup d'acció que es dedica a donar suport a obrers en vaga. És a dir, pues, quan uns obrers estan en vaga i estan fent la vida impossible, pues, igual van i peten les rodes al cotxe del jefe, apedreguen la casa de l'amo de la fàbrica, etc. Són molt joves tots i una prova de que no tenim pràcticament res escrit sobre aquest home, per molt que ara sembli que estem escrivint moltes coses, és que a dia d'avui encara no sabem ni si estava en un grup, si estava en dos, si estava en tres o bé què. Perquè de fet aquí posa que el grup seria el sense nom. Si llegiu altres biografies o altres textets, posa que es deien els fills de puta. I va variant, perquè segurament no tenien ni nom. I saber, i bueno, anem triant noms així. El que és important és que el 1902, com a conseqüència de donar suport a una vaga que es produeix, que és una vaga que intenta ser general, fa cap a la presó. Era un personatge a nivell físic bastant impressionant, perquè media al voltant dels 2 metres, en aquell moment era molt alt, i això feia que se'l veiés molt de lluny. És a dir, no podia fer masses accions d'aquestes perquè tothom sabia qui era. Però això també feia que a nivell popular, diguéssim, tothom sabigués qui era, encara que ell no... no fos allò, no fos conegut. Aleshores, el 1904 intenten crear una primera organització obrera que es dirà Unió Local de Solidaritats Obreres de Barcelona, qui està al seu costat de Josep Negre, que és un sindicalista vell ja, de fet serà el primer secretari general de la CNT anys després, però que és un home que ja ve del 19 i que és un home que és un organitzador, però que no se'n surten de cap de les maneres, és un fracàs absolut. Però en aquest moment, també al voltant d'aquests anys, té lloc el primer text que apareix al llibre, que el teniu allà, que és igual que el de lloc, que és un text que ell fa perquè, com a conseqüència de que ja has conegut, El Progreso, que és una publicació lerroxista, fa un article parlant sobre els anarquistes de Barcelona i diu que el tal noi del sucre és un terrorista conocido, i surt aquesta frase al text. En quant ell agafa i diu què diuen, i se'n va a la redacció a dir-los que vol una rectificació perquè ell no és terrorista, no sap si és conocido, però que no li fan cas, li diuen que no i que no es publica. Total que el diumenge hi ha un míting lerroxista i se n'hi va, entra al local on estan fent el míting, seu a primera fila, quan surt el primer orador, salta dalt de l'escenari, va acompanyant dos amics seus, els amics seus que caguen de por perquè al mig d'un teatre ple de gent, salta dalt de l'escenari, se posa a parlar, comença la gent a pegar-se, ell va fotent repartir cops de puny des de l'escenari i un lerroxista treu una pistola i dispara contra ell pel metal, la bala no el toca i mata amb un altre que està al darrere seu, que és el lerroxista. Tot i així, la persona tancada durant 8 mesos a la presó és Salvador Seguí.
això el fa encara més popular. Perquè quan surt escriu un article explicant tot això. És un article que es publicarà al Poble Català on explica tot això, és a dir, l'article que va deixar pública, com havia anat, decidit anar al míting aquest, el que havia passat, i surt de la presó perquè durant 8 mesos a la presó no hi ha cap acusació contra ell. Senzillament, el detenen aquell dia, el tanquen a la presó i surt 8 mesos després sense cap acusació. Perquè, de fet, entre les coses, tot el teatre havia vist que havia disparat. No era un secret. Això fa que el personatge sigui popular, conegut i va fent. El 1907 comencen unes tertúlies al Cafè Espanyol, que és un cafè, com hi ha a Barcelona. Les tertúlies no és que anessin allà i fotessin a beure cafè o whisky i anessin xerrant, sinó que estaven organitzades. És a dir, la tertúlia avui comença a les 7 de la tarda, igual d'això que posem ara, cafeta vegana sobre no sé què, pues es triava el tema i aleshores no hi havia xarxes, evidentment, però ja, avui parlarem de l'obra de Nietzsche. Sabem alguns dels temes de què parlàvem. Per exemple, l'obra de Nietzsche era una de les coses que es debatia sovint. Però no només això, es parlava de molts altres filòsofs. És a dir, estic dient això del filòsof i tal perquè sempre s'ha dit una cosa que és mentida, que és l'anarquisme en aquest país mai ha creat ideologia o sempre ha sigut poc il·lustrat. O Salvador Seguí era un gran líder de masses però en canvi no era cap mena d'intel·lectual. Aquí no hi havia ni intel·lectuals ni no intel·lectuals. Pràcticament tothom llegia, tothom qui podia, evidentment, i pràcticament tothom feia accions. No hi havia una separació dràstica absoluta i en una tertúlia anarquista es debatia sobre Nietzsche d'una forma bastant normal. Sobre Nietzsche, sobre Stirner, sobre Ibsen. Ibsen, de fet, va ser introduït aquí, entre altres cases, per Pere Coromines, a partir del teatre que muntava. La primera representació de Nietzsche que es fa a l'estat espanyol se fa al Centre de Carreters de Barcelona, que és un local anarcocomunista. I allà representen espectres. Després, traduït al català, serà representat en altres llocs. Però aquest mateix any es comença a crear, es crea de fet Solidaritat Obrera, que serà la primera vegada que una cosa, després de la dissolució de la FTRE als 90 i del procés de Montjuïc del 1896, comença a funcionar. És una organització obrera igual que les del segle XIX, és a dir, no té cap mena de diferència. La gent està organitzada al seu ram, a la seva feina, els pintors amb els pintors, els altres amb els altres, i van fent, no té massa diferència amb això. Entremig d'això, el 1909, a parell de Setmana Gloriós, que és allò que anomenen els historiadors burgesos i els llibres de text també, la Setmana Tràgica, i aquí ell és perseguit, però gloriosa perquè és el nom que té la setmana a tota la premsa obrera del moment. De fet, la primera setmana on no van morir uns milers de joves pobres al Marroc, perquè no els van enviar. Perquè durant aquella setmana es van aturar els enviaments de joves pobres al Marroc. L'anterior havien mort uns 9.000, l'anterior uns 14.000, aquella setmana va haver uns 9 morts o 10. Eren morts religiosos, aquests se van anomenar Setmana Tràgica, les anteriors era la normalitat. Quan es van negar a pujar els vaixells de guerra, va començar un enfrontament al port de Barcelona, que es va entendre en altres llocs, amb una vaga general convocada sense organització, i aquesta vaga es va anar estenent i la gent es va enfrontar amb el poder, amb allò que tenia més a mà, que era l'església, perquè era l'únic espai on no hi havia gent armada disparant al davant. Per atacar un quartel a cos lliure, diguéssim, s'ha de ser un suïcida o l'héroe que es corre, no? Però la gent doncs, va anar a cremar totes les esglésies i totes les escoles religioses de Barcelona i de Reus i d'altres llocs. Al meu poble, un senyor va ser detingut 2 anys després per haver guardat una bomba que havien posat a la via, que no va arribar a explotar, però que l'havien posat a la via. A Reus van desmuntar la via del tren perquè no enviessin l'exèrcit per tal d'aturar l'enfrontament. Seguí s'escapa i se'n va a París. I el llibre apareixen 2 articles seus, a on justifica perquè és anarquista i a on justifica perquè és sindicalista. Això serà un constant dintre dels seus articles. Hi haurà molts articles explicant això. Tornant al debat, per què sóc anarquista i per què sóc sindicalista? Ho explica moltes vegades. El 1911 es crea la CNT i a partir d'aquí ja tenim
una organització que serà l'organització que durarà durant tot el segle XX fins avui, amb diverses decisions i partiments, però que és la gran organització. Ara bé, la CNT del 1911 no deixa de ser una còpia de Solidaritat Obrera i una còpia també té algunes diferències, però molt poques, de la FETR. És a dir, continua tenint aquesta organització, que és una organització que veurem que quan canviarà provocarà un canvi brutal en tot el panorama. El 13 passa una cosa curiosa, aquí posa la tramuntana, perquè seguir legalitza una edició de la tramuntana. La tramuntana havia desaparegut el 1896 amb el procés de Montjuïc, Llunes veiem el 1905, però el 13 seguir legalitza una tramuntana que traurà un número sol, que és el número d'homenatge a Llunes. Per aquesta banda, és l'any en què se'n va viure amb la Teresa Montaner, que serà la seva companya durant tota la seva vida. I serà una persona importantíssima, també, no només en la seva vida, sinó amb el coneixement damunt d'ell. Perquè tenim molt poques dades sobre el Seguí. Ara fa dues setmanes vam publicar una biografia aquí a Tarragona, vam fer la presentació d'una biografia del Cambó, no? Que deu ser la vintena biografia que van sobre Cambó, i tot queda pues, allò molt bé. De fet, aquesta setmana és la primera setmana des de no sé quants anys que no hi ha el bus de Cambó a la Via Laietana. Estan fent obres i l'han tret. Però quan s'acaben les obres tornarà el cap del Cambó a estar allà posat i és flipant que continuï estant allà. El 13, però, ell publica la tramuntana i el 14 és secretari general de la CNT de Catalunya. Nova cosa no vol dir massa cosa, eh? És a dir, és secretari general de la CNT de Catalunya com podria ser un altre, però ho és per aclamació, perquè tota la gent pensa que ha de ser el secretari general. Continua pintant parets, que és allò important a la seva vida, i va escrivint ja uns textos on comença a proposar una cosa estranya. Estranya, que és la col·laboració amb l'altre sindicat que hi ha a l'estat espanyol, que és la UGT. Ell diu, als textos que comença a publicar, que la classe obrera ha d'estar unida i amb una vaga general, que ha de ser la vaga general revolucionària, que és el gran objectiu de la classe obrera per ell, la CNT no se'n sortirà, perquè hi ha espais a l'estat espanyol on la CNT no pinta res. Per exemple, Madrid, o per exemple, el País Basc, o per exemple, alguns llocs. Per tant, si hi ha d'haver una vaga general revolucionària, cal unitat amb la UGT. Ara bé, la unitat se farà a partir d'uns principis, i aquests principis s'han de complir per part de les dues bandes, i quan us ho afegiré al final. I al final, els obrers de la UGT, quan vegin que ells decideixen què han de fer i no són manats per amos ni res, acabaran afiliant-se a la CNT. Però bé, això és el part final, perquè està escrivint ja a la Soli, que és una publicació on hi ha molt pocs articles de seguir. Perquè seguir no escriu massa a la Soli. Escriu, però no massa, no és allò un permanent. De fet, això es produeix el 1916. Vaga general, 18 de desembre, i és un primer assaig. És un primer assaig del que vindrà després. Perquè això passa el 16, aquesta vaga general del 16, un fracàs, vull dir que no aconsegueix objectius ni molt menys, però s'apropen al 17. El 17 ens hem de situar en el context històric. Hi ha la Revolució Russa, bàsicament d'Irlanda, i per tant el context internacional és completament insurreccional. La burgesia catalana té una por terrible a què pot passar aquí, perquè la CNT no ha parat de créixer des del moment en què es va crear. No només ha crescut, sinó que va guanyant vagues, va guanyant adhesions, va obrint locals, no com ara que és tot un moment llibertari sumat de tindre 100 locals, sinó centenars de locals, a qualsevol lloc. Jo sempre cito la meva comarca, perquè és la comarca segurament de les més petites de Catalunya, i a la meva comarca hi havia pràcticament local a cada lloc, a cada una de les localitats, o sindicat a cada una de les localitats. Quan veus la presència als congressos, veus que hi ha gent de Marçà, Guiamets, són pobles de 300 i 400 persones. Per tant, perquè en tinguem una mica, diguéssim, l'extensió d'aquesta organització. Però és que, a més, seguir defensa des del primer moment, igual que feia Llunes amb la FETR, que un local d'un sindicat no pot ser un local d'un sindicat. Un local de sindicat és un local on hi ha d'haver un teatre, on hi ha d'haver un grup d'excursionista, on hi ha d'haver un grup esperantista, on hi ha d'haver un grup per aprendre a llegir i a fer les coses bàsiques de la instrucció que diuen ells entre adults que no han pogut anar a l'escola. És a dir, el sindicat ha de ser el centre de la societat
nova que s'està construint. Per tant, hi ha un assalt absolut a la cultura. No a la cultura, diguéssim, de consum, sinó a la cultura màxima. És a dir, s'han fet cursos de filosofia, cursos de pensament, tot això ha estat dintre del sindicat. Si no, el sindicat és la UGT. I la UGT no és el seu sindicat. 1917, del 13 al 18 d'agost, es fa l'assaig general de la vaga general ja amb tots els drets i uts. Aquesta s'organitza, es prepara i és un desastre absolut. És un desastre absolut perquè aquí l'Estat, amb el context que té, el que fa és utilitzar la repressió a saco. Hi ha 71 morts, 164 ferits i 2.000 detinguts. I els detinguts ja passen 3 anys a la presó a partir d'aquesta vaga general. És a dir, és una vaga general d'enfrontament total on l'Estat hi va amb allò que té. I l'Estat, el 1917, no té policies. O sigui, té policia, té una merda d'així, però que té exèrcit. Han acabat a les manifestacions, que no són manifestacions de lloc, sinó són manifestacions d'atac a seus polítiques i tot, que el que fa l'exèrcit és disparar a matar. I per això hi ha 35 morts. És a dir, és com si fos una guerra. No, no és una vaga com l'entenem avui, una pancarta i una manifestació i tal. Això comença a preparar el context pel que vindrà després. Seguí comença a defensar que la CNT ha d'organitzar, s'ha d'organitzar d'una forma que sigui impossible, diguéssim, de vèncer, fins i tot una vaga d'aquest tipus. I aleshores arriba el gran moment teòric propositiu. Aquest és el punt determinant on neix la CNT, diguéssim, com l'entenem, fins als anys 30, pràcticament. Quina diferència hi ha? És un congrés que es fa a Sants, és el 1918, i aquí, tot i que abans existia la nomenclatura, no existia, diguéssim, directament la pràctica. No està seguir sol, o sigui, els textos... Seguir el llibre inclou molts articles defensant allò que defensarà el congrés, però després les ponències les signen Peiró, Pestanya i Seguí. Són els tres més coneguts en aquest moment, i el que fan, què fan? És construir una estructura en què cada un treballador, estigui on estigui, pugui anar a un sindicat, el més a prop que tingui, perquè el sindicat serà territorial. Ara bé, també serà d'ofici. Però l'ofici funcionarà d'aquesta manera. Jo sóc pintor i em fan fora de la feina, me'n vaig al sindicat de pintors si és que hi és, però si no vaig al de la construcció. I si hi ha pintors i constructors, primer, si hem de fer vaga perquè m'han fet fora, fa vaga el de pintors, l'endemà s'afegeix a la construcció, l'endemà s'afegeix al territorial, i així anem fent aquesta pujada fins que l'estructura, diguéssim, fa impossible. Perquè clar, si no, si tu tens estat en un lloc i tens un sindicat de pintors on hi ha dos pintors afiliats i tu ets el tercer, doncs fan aquests dos, te donen suport i s'ha acabat el tema. Si el sindicat, per això es diu l'únic, el sindicat únic, el sindicat és únic, per tant, el sindicat no és només del teu ofici. Per tant, aquesta solidaritat no ha de ser el mes que ve, és a dir, ha de ser immediatament. El dia següent s'afegeix l'altre, s'afegeix l'altre, s'afegeix l'altre, s'afegeix l'altre. Aquests acords, que són d'un congrés de la CNT Regional de Catalunya, s'aprovaran després a la Comèdia i el de Saragossa, i comença a aplicar-se aquesta estructura. I aquesta estructura fa que totes les vagues se guanyin, totes, l'absoluta majoria d'elles. I pràcticament, entre juny i desembre, la CNT passa de 75.000 afiliats a 345.000. Aquí l'Estat té un problema immens, perquè evidentment l'estructura està funcionant i l'Estat encara no té allò que farà que s'enfronti amb aquesta estructura. Amb aquesta estructura és quan se va la vaga canadenca, que comença així. Uns treballadors de Camarasa, de les obres del pantà, fan vaga, els fan fora de la feina, viuen en unes condicions deplorables. Pues la gent que està fent feina al mateix pantà s'afegeix a la vaga. La gent del sindicat de la construcció del voltant de Lleida s'afegeix a la vaga. I aquesta vaga va creixent fins que arriba aquella imatge mítica explicada per diversos autors en què la canadenca és, perquè s'entenguem, el que ens explica seria la FECSA. És a dir, és la gran empresa que proveeix d'electricitat pràcticament a tota Catalunya. La família Pearson, us explico una anècdota que és molt curiosa i molt indicativa també. Quan Xavier Trias, alcalde de Barcelona, va manar a posar una placa a les xemeneies d'entrant de Barcelona, perquè allò era la canadenca, i va manar a posar una placa de record. I va posar una placa que posava... gràcies a la família Pearson, que va il·luminar amb la seva llum Catalunya durant tot el començament de segle.
I clar, quina merda de placa és aquesta? És curiós això perquè quan va arribar la Colau, el Xavier Domènech, que era el regidor de memòria d'allò, va canviar la placa, i va posar una placa que posava en aquest espai va començar la vaga de la Canadenca, que era fals, perquè havia començat a Camarasa, però allà havia passat el que estava explicant ara, que és que a les 12 del migdia, de 4 dies després, comencés, o 4 o 5 dies que comencés la vaga d'allò, a les oficines de la Canadenca, tots els treballadors se van aixecar, les oficines eren la seu central, hi havia un munt de pisos, un munt de gent, tots ells tenien un tinter allà al davant, perquè feien les factures, els d'allò. Se van aixecar, van agafar els tinters i els van rebatre contra la paret i va començar la vaga general de veritat. Aquesta vaga general va ser tan brutal perquè que va fer que tota Catalunya, una part important de l'Estat, s'aturés i l'aturada aquesta dura un mes i mig. Hi ha moltíssimes coses, podríem fer la xerrada sencera de la vaga, però hi ha assajos que havien estat proposant abans que se porten a la pràctica. Per exemple, la censura roja. Els obrers sempre diuen que tota la premsa burgesa sempre parlava contra ells en qualsevol moment, que la seva premsa era insuficient per fer-li front. Però no eren majoritaris a les redaccions, però sí que eren majoritaris a les impremtes. I aleshores aquesta vaga va aplicar la censura roja, que vol que consistia en que qualsevol text que parlés en contra dels obrers que estaven fent vaga no s'imprimia. Se destrossaven les plaques i no s'imprimien. Va haver només una excepció, que ja la sabeu. L'ABC? No, l'ABC, no, Barcelona es diu. Ah, vale. És igual, l'ABC de Barcelona es diu La Vanguardia. Ah, vale. La Vanguardia va ser l'única publicació que va sortir. També podem dir que gràcies a La Vanguardia sabem què va passar, perquè precisament va sortir, tot i que la CNT també estava als tallers de La Vanguardia. I aleshores aquí surt el míting de seguir, perquè aquest és el míting més important que va fer la seva vida, tot i que no el més anarquista, però sí el més important, que és, fixeu-vos, la desconvocatòria de la vaga. Perquè seguia tancat a la presó durant tot el comitè de vaga des del primer dia, el tanquen a Montjuïc, però quan l'Estat veu que no pot guanyar, la burgesia, o sigui, arriba al punt de fer fora a totes les plantilles de totes les empreses que pot. És a dir, 4.000 treballadors de no sé on, tots al carrer. I hi ha un paro, una aturada patronal, un lockout. És a dir, què vol dir això? Vol dir que la gent s'ha quedat sense menjar, perquè la gent vivia al dia. I què passa? Pues la CNT havia preparat també això, que de fet és una cosa que al 139 ja s'utilitza moltíssim. Es comencen a fer un munt d'olles populars per tot Barcelona, per tots els seus voltants. Perquè entengueu aquesta vaga, torno al Priorat, perquè això passa tot a Barcelona i sembla que no sé. Al Priorat hi ha 800 persones, tenim unes memòries de Josep Banquer, que és un anarquista que es va fer comunista, i se'n va anar a la URSS. I quan va anar a la URSS va escriure les seves memòries perquè per entrar al PQS era obligatòria escriure les memòries de lluita de la persona. I a les seves memòries explica com la vaga de la Canadenca al Priorat, ella era del Priorat, va consistir en que 800 persones armades estaven esperant que la CNT donés l'ordre d'atacar Móra d'Ebre i Falset i ocupar l'Ajuntament i proclamar, com és bueno, llibertari, no utilitzar aquesta paraula, però proclamar el socialisme dintre de la zona. Això no es va arribar a produir mai. Quan la vaga arriba al punt màxim, intervé l'Estat i l'Estat diu, als patrons diu, aquesta vaga no la guanyarem. O sigui, hem matat un munt de gent, aquí estan massa organitzats, ja anem a un altre tema. Per tant, hem d'aconseguir que es desconvoqui la vaga. Van a una negociació i amb qui negocien? Es negocien amb Seguí i amb altra gent del d'allò i en acabat Seguí i els altres diuen, molt bé, volem només 3 punts. Tornada a la feina a tota la gent que heu fet fora. Restitució de tot el merder que hem tingut, sortida de la presó dels més de 1.000 presos que tenim ara i jornada de 8 hores. La jornada de 8 hores havia arrencat del 1880. Era part del desobedisme utòpic. 8 hores de feina, 8 hores de descans, 8 hores de dormir. És un dels pensaments que recorre tot el segle XIX i que arriba aquí. I aquí, aquests posen això damunt la taula i aleshores la burgesia diu que no i l'Estat diu que sí. I fan un decret de la jornada de 8 hores i per això es crea la jornada. Una setmana després d'això, aquest d'allò es tirarà enrere.
però no importa. O sigui, clar que importa, però no importa per una cosa, perquè quan s'aconsegueix això, tothom està convençut que la vaga aquesta ha aconseguit la jornada de 8 hores. De fet, la jornada de 8 hores s'aplicarà a moltíssimes empreses. I aquest punt de guanyar és el que permet el que ve després. És una gira que és brutal. O sigui, aquests han guanyat. I què fan? Se'n van per tot l'estat a fer una... Aquí apareixen un munt d'entrevistes que són flipants, perquè és... Què fareu ara? Resposta. Anem a crear una universitat obrera a Madrid. Anem a organitzar-nos en cada una de les ciutats importants de l'estat, perquè allò que volem fer realment és una vaga general revolucionària que acabi amb el capitalisme i que, és a dir, tot el seu programa l'expliquen amb els mitjans, diguéssim, generalistes, eh? És a dir, les entrevistes són amb diaris, entre altres, normals, per dir-ho així, no són militants. Fan la gira aquesta és multitudinària, és a dir, les adhesions a la CNT de milers i milers i milers d'obrers és molt gran. L'organització té la capacitat per créixer d'aquesta forma. Evidentment, l'Estat organitza la repressió, i la repressió l'organitza igual que havien fet el 1896. Aquí no vol fer un atemptat perquè no se'n sortirien, perquè la CNT té una capacitat de resposta molt gran, sobretot a nivell de publicacions, que és el que no tenia el 19, i aleshores decideixen agafar amb aquests dos criminals que aquí baix, Martínez Anido i Arlegui, que és el cap de la policia, Martínez Anido, el governador civil, canviar unes lleis, fan una llei que és la llei de fugues, que permet, si algú s'escapa d'una comissaria, disparar-li i matar-lo. Aleshores, amb això a la mà, el tema és que comencen a tindre gent, es posen dintre la comissaria, els obrers surten a fora i els maten. I comencen a carnisseria. Evidentment, no fan, diguéssim, una matança indiscriminada. O sigui, es carreguen a tots els secretaris generals de cada un dels sindicats de la CNT, de la construcció, És a dir, és una matança pensada. Però no van dir la policia que fa això, per l'altra hi ha el sindicat lliure, que és, excarlins, pistolers, i gent diversa que cobra per matar, que es dedica a fer el mateix. I aleshores comença, és una guerra absoluta, hi ha matança per tot arreu, persecucions terribles com la de Pestanya, per exemple, a Manresa, que a Pestanya fan un atemptat, no el maten, i els pistolers es prenen davant de l'hospital per rematar-lo quan la gent del sindicat se'n vagi. La CNT de Manresa es dedica a blindar perquè ve a l'hospital perquè els pistolers el vagin cap allà. Vull dir, és una cosa terrible, eh? I els pistolers, a més, se mouen per tot arreu. És a dir, tenim notícies, per exemple, a Falset. Hi ha un míting de la CNT i hi ha dos tios que van amb pistola pel mig del carrer i van matant tothom qui poden. El 1920 arriba un punt que és bastant flipant, que és una d'aquestes coses curioses. Una nit, amb vist de tota aquesta massacre, la policia deté 36 sindicalistes i advocats laboralistes. Seguir, Lluís Companys, que és advocat de la CNT en aquest moment, i molta altra gent, Martí Barrera, i bé, molta de la gent de tot el voltant, els posen dalt d'un barco i els envien cap al bar. Tenim textos del seguir després, diem que ells pensaven que els van a matar tots. Sí, perquè estaven tots envoltats de militars, estaven allà detinguts, lligats, i al matí següent, a l'Airet, que és l'advocat d'allà, que és l'altre advocat de la CNT, ell no és de la CNT, sinó és un advocat de la CNT, dels obrers de la CNT, el criden, el van baixar de casa, l'Airet tenia un problema de mobilitat, no va néixer amb un problema de les dues cames, encara caminava amb dos crosses, baixa fins baix a casa seva, i aleshores uns pistolers el maten i disparen totes les bales que tenen fins que el deixen de lloc. I això serveix com a excusa a Martínez Anido per dir públicament a la premsa que el que han fet de tenir a tots aquests i enviar-los a Mahó, que és on els envien, ha estat salvar-los dels atemptats que hi ha a Barcelona. I si no, l'entrevista és brut, no una, fa una roda de premsa i va tota la premsa i ella explica: hem enviat tots aquests sindicalistes a Mahó perquè no els matin, perquè si no, ja veu què ha passat amb l'Aire. L'han matat aquest matí al d'allò. L'han matat ells directament, però l'explicació pública és aquesta. Estan fins al 22 tancats allà dintre, menys Companys. Companys se'n va. I sabeu per què surt Companys? Companys surt perquè es presenta a les eleccions.
i que ha estat tancat a la presó, o sigui, està matant tothom per aquí, però que després de les eleccions la deixen sortir per fer campanya. I és una cosa flipant. Jo quan ho vaig llegir una altra vegada perquè deia, això no pot ser. O sigui, pues sí, se'n va fer campanya, però és que a més, com que surt elegit, se'n va al Parlament i per tant ja no torna a la Mola. Aquests se passen aquí a la Mola, un any i mig tancats, i jo vaig estar a la Mola fa uns 3 anys o així. També us recomano que hi aneu, perquè és una cosa vomitiva absolutament. De fet, la CGT de Menorca va demanar per fer un homenatge a seguir dintre d'aquest edifici. No és un edifici, és un camp molt gran que està al mig d'una pedra molt gran que està tota forrada per dintre, perquè està plena de túnels on hi havia tots els canons, perquè quan vas allà et diuen, és la fortaleza con más cañones d'Europa. I va, molt bé, encaix els canons. Però al mig hi havia una presó militar. Una presó militar amb totes les comunitats, perquè bàsicament qui estava tancat dintre de la presó militar eren carlins, eren de l'extrema dreta i d'allò. Però amb aquests 36 van fotre uns barracons que hi havia tocant al mar, que encara hi són. Després aquests barracons, com sabem, a l'època de la mili, es van convertir al bar del quartel. I allà hi ha, bueno, hi ha un bar, està el ple d'esbarzers i tot allò està que mig caigut perquè s'ha fet pols, i dintre hi ha la bandera espanyola així, molt bèstia, que posa tot per la pàtria, perquè és una imatge així bastant surrealista. I davant hi ha un cartell on posa en aquestes dependències van estar tancats els 36 sindicalistes de la CNT i els advocats i d'allò. Aquí és la primera vegada de la seva vida que seguit té possibilitat d'escriure. I aleshores tenim un text al llibre, que és un text molt conegut, de fet no és fet ara, però que és un text que és un text de síntesi on es diu el sindicalisme i l'anarquisme. On explica una historieta. Seguí és molt bo escrivint. El que passa és que la major part de les vegades no escrivia, dictava, perquè no tenia temps. I aleshores els altres escrivien el que ell dictava. I per què dic que és molt bo? Perquè el conte explica que per tal que hi hagi una revolució és imprescindible que es barregin l'home pràctic del sindicalisme i l'home somiador de l'anarquisme. I si no se barregen els dos, el que li passa a l'home pràctic del sindicalisme és que es converteix en un gestor de la realitat. I si no es barregen els dos, el que li passa a l'home, no, al geni de l'anarquisme. El que li passa al geni de l'anarquisme, si no participa del que fa l'home pràctic del sindicalisme, és que s'acaba convertint en una persona que parla molt però que mai no fa res. I aleshores, la barreja dels dos possibilita la creació d'això que s'anomenava i s'anomena anarcosindicalisme i que és, diguéssim, la proposta d'allò. Si llegim a Llunes el 1881, escriu exactament el mateix. Exacte, no li diuen anarcosindicalisme perquè li diuen anarquisme col·lectivista, però és igual. Però té dos textos que pràcticament diu el mateix. Per això la xerrada una mica utilitzava els dos com a d'allò perquè realment té molt a veure un amb l'altre. La sortida de la presó fa que Seguí vagi d'allò, vagi participant encara de molta d'allò, de molt moviment, molt bé, vull dir, com que ha fet meeting, participa en una publicació, aquí hi ha 6 articles d'una revista de Saragossa on publica uns articles que es diuen Cultura i Acció, que on explica la funció de la cultura dintre de l'anarquisme i la cultura dintre del sindicalisme. I també comença a opinar, tanca les opinions, perquè n'hi ha moltes anteriors, sobre la qüestió colonial del Marroc, uns textos que jo crec que són molt interessants de llegir, sobre la revolució russa, que ell en aquest moment ja rebutja per autoritària i perquè no és una revolució que permeti als davants d'un cop feta decidir res, només arribar a la revolució, però després el tancament és total, i aquí adverteix els anarquistes dient que si tenim la possibilitat de fer una revolució i no hem aconseguit fer una revolució cultural abans, és a dir, estendre la cultura entre tothom, el que acabarà passant és que ens convertirem nosaltres mateixos en una altra colla d'autoritaris. I el 10 de març del 23, al carrer de la Cadena, doncs és assassinat. Això és una portada del Campana de Gràcia, una publicació republicana. És a dir, no és una publicació ni anarquista ni res d'això, però aquí ve un altre tema que seria la popularització de Seguí, que tirem a la següent o molt enrere? Endavant. Bueno, anem aquí també, que això també està d'allò. La mort de Seguí té un efecte a tot arreu. Aquí a Tarragona segurament d'allò, però això està fet per una xerrada de marxar al Priorat, però això d'aquí, per exemple, és el míting que es fa el dia 12, és a dir, l'assassina del 10, la notícia arriba a l'11 i el 12 se fa
una vella amb uns mítings de protesta presentat contra el Valdó Seguí, on hi ha els Bombau, Llevaria, Llevaria és l'anarquista aquest que... Perdó, Llorenç, és el que se'n va a la URSS, Llevaria és el que se'n va a Reus a fer la primera comunitat marxista que hi haurà al voltant de Reus. Bombau, Llevaria, Ventura i Llorenç. I la notícia de Priorat, és la publicació del d'allò, que la vas provar tu, no, Toni? És la publicació del d'allò. Aquest és la dama d'aquest centenari de Seguí, que ha permès fer diverses coses, que són aquestes coses que són les potser les interessants de qualsevol commemoració d'aquest tipus. Primer, això d'aquí, que és el llibre que presenteu avui, diguéssim, s'ha fet fa dos anys, però s'ha fet fa dos anys perquè precisament fa uns cinc anys a mi van proposar fer lo pròleg amb un llibre que es deia El pensament polític de Salvador Seguí, que havia fet el Xavier Díaz. I Xavier Díaz em va proposar això, m'ha llegit el llibre i vaig dir, vale, i ara passen uns textos per veure que si el llibre pues, diu allò que no sé què. I em va dir, bueno, els textos busca-te'ls tu perquè els textos no hi són. I clar, és molt bèstia que sigui així, però realment és així. Ara tira molt enrere. Va, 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 va. Començament de la xerrada del tot. Aquí, el segon. Perquè el que tenien, fins fa poc, era això d'aquí i això d'aquí, que són els textos de Seguí, estan publicats al 1964. Això d'aquí és un llibre, bueno, és Antonio Adorza, que és un senyor que és del PSOE, però és un historiador excel·lent i que va fer un recull de dos textos. Aquest d'aquí és el Isidre Molas, que també és del PSOE, és del PSOE, però també és un historiador excel·lent, també és, bueno, és mig filòleg i tal. Aquests dos llibres són una punyetera merda. Aquest d'aquí, la meitat dels articles estan tallats, però no ho diu. Això s'ha publicat al 64 o així. Jo crec que va ser un encàrrec, el va fer, i com que va pensar potser que no se'l llegia ningú, doncs el va publicar. I clar, anaves al text aquest, anaves al text original i dius, més a mig l'article. És que hi ha articles que diuen el contrari, perquè l'estan tallats a la meitat. I aquest d'aquí, se va saltar totes les introduccions de totes les entrevistes d'aquesta gira que van fer, que són interessantíssimes per entendre el context, perquè si no, estàs preguntant amb algú, i ara què fareu? Ah, no, ara anirem a no sé on. Clar, i el pròleg, que les introduccions en premsa dels anys 20 són llarguíssimes, ens explica en qui s'han reunit abans, qui van a veure després, tot això havia desaparegut completament. No tenim, per tant, textos seus. Huerta Salaveria, el 70 i poc, això del 60, el 70, publica aquest llibre que se diu Salvador Seguí, el noi del sucre, materials per a una biografia. Ell volia fer una biografia i es va adonar que no hi havia cap estudi seriós sobre Seguí i per tant no es podia fer una biografia. I va fer això, és super honest, és a dir, això són els materials que hi ha un text que va escriure aquí, un altre text no sé què, quatre dades biogràfiques que conec i una cosa flipant que surt al llibre, que és l'entrevista amb la Teresa Montaner, que és la dona del Seguí. La va fer el 1974, em sembla. Ara ha aparegut a l'Arxiu de Televisió Espanyola una altra entrevista amb la Teresa Montaner, però que és com d'uns 7 o 8 anys després. I és molt gran, hi ha algunes coses que no se'n recorda. Però aquí l'entrevista que li fa és flipant, perquè parla fins i tot del grup de gent que va matar al Seguí. És a dir, no diu els noms perquè no ho sé jo, però explica una trobada que té a Perpinyà, una vegada que baixava cap a Barcelona, amb un tio que treballava amb Perones, que és el que maten amb Seguí, i explica que parlant, se va adonar que aquell senyor estava afiliat al Sindicat Lliure de la mateixa fàbrica on treballava Perones, a la qual cosa li va preguntar i vostè va participar a l'assassinat de Perones, perquè sabia que volia dir l'assassinat de Seguí, i va dir, bueno, això no m'hi puc dir. Però, i en acabat la Teresa Montaner salta damunt d'ell i comença a fotre-li cops de puny al ministre de l'Estació de Perpinyà, que explica que el conductor d'autobús va baixar i separar-los i aquest home va saltar i va marxar corrents. No importa, diguéssim, tampoc massa el nom, el que importa és que, o sigui, bona part dels assassins aquests van ser contractats directament al seu voltant, és a dir, gent que no se situava enlloc però que estava situat perfectament en un lloc. Això d'aquí és segurament la biografia més completa que hi ha, tot i que és una biografia amb materials d'allò, de Manuel Cruells, que tot això no es pot trobar, o sigui, amb llibreries de vells o d'allò. Aquest d'aquí està molt bé, és una publicació que va fer el local a Barcelona, és una biografia modesta però amb dades objectives, les que hi ha, i a més el llibre és molt accessible. Aquest d'aquí és una biografia que va fer una entitat cristiana de base,
que jo he comprat una parada a la Rambla de Barcelona i també està bastant bé, però bueno, les dades van repetint i moltes vegades els ranges estan equivocats i tot això. I això no és Escola de Rebel·lia, Escola de Rebel·lia, que és la noveleta que tanca el llibre que he editat jo, que és la seva novel·la d'explicació. És una novel·la que surt publicat 7 o 8 mesos després de que Seguí fos assassinat. Pot ser que l'acabés ell o pot ser que no. Vale? De fet, l'edita Viatiu, que és un amic seu i que publica Escola de Rebel·lia, i quan surt Escola de Rebel·lia flipes, perquè és la història d'un noi de poble que se'n va a viure a Barcelona perquè els seus pares se'n van a viure a Barcelona, comença a treballar, en lloc de treballar a construcció, treballa a arts gràfiques. Aprèn francès, això que he dit abans del francès que era important, aprèn francès perquè això permetia llegir a Nietzsche i permetia llegir a Bakunin i permetia llegir a Proudhon, perquè les traduccions que arribaven aquí ens arriben. Nietzsche va ser traduït per Maragall, però va ser traduït a les pàgines de l'Avenç, que sí que hi havia la reacció anarquista, però no era una publicació popular. En acabat, en francès sí que es feien publicacions i bona part de les impremtes, tots els tipògrafs, que eren tots maçons i tots eren anarquistes i tots parlaven francès, permetia, diguéssim, l'accés a tot això. Seguí no va treballar en una impremta, però ell explica que aquest noi treballava en una impremta i que l'introdueix dintre de l'anarquisme un senyor que és tipògraf, que es diu Luna, que bueno, no cal que m'estengui sobre el tema, però que a més, bueno, explica les característiques del pensament de Luna i diu que bueno, aquest és el seu pensament anarquista i que és el que ell defensarà d'allò. Passen diverses coses i finalment és assassinat al barri del Raval mentre es va caminant amb diversos amics seus al d'allò. És una novel·la de la qual se dubta sobre la seva autoria, però jo he recollit tot allò que s'ha atribuït a Seguí. I a més ho porto, és a dir, bueno, no ho sap, però això és el que hi ha. I després tenim diverses coses. Tenim l'Institut Salvador Seguí, que això és la casa de Seguí. Bueno, això no, això que falta aquí, que és una plaça, és on hi havia la casa de Seguí. La setmana passada, fa dues setmanes, vam estar fent un acte aquí i una cosa que és d'aquestes coses que cal dir sempre que és estar en un lloc així, que és que, o sigui, tots sabem, no, però si ho busquem al Google sabem on és la casa de Cambó i si busquem a no sé on, sabem on és la casa fins i tot de Rovira i Virgili. Però la casa dels pobres, doncs ara és una plaça, perquè evidentment estava feta amb materials pobres i ha desaparegut. No? I aquesta desaparició de l'espai és una també de les constants de tot el moviment obrer del 19 i del començament del 20 fins a aquest punt. En aquest cas sí que ha quedat aquestes roses roges que estan a la paret, i això és un Salvador Seguí que està a Lleida, la Fundació Salvador Seguí, que és la fundació que té la CGT a nivell de memòria històrica. Aquí teniu una imatge d'una sèrie de TV3 que era bastant dolenta, però que començava precisament amb el míting de la vaga de la Canadenca. I aquesta és una... aquí no es veu, perquè ho vaig treure, perquè aquí hi ha una propaganda, veu que t'ha rodat aquí? Que posa Casa Pacho. Casa Pacho és la propaganda d'un míting que fa Durruti als anys 30 al mateix lloc. En acabat, jo crec que Casa Pacho no va pagar des del 19 fins als 30. Qui va fer el documentalista de la sèrie va agafar imatges del moviment obrer a la plaça de Barcelona, a la plaça de Toros, i va veure la imatge d'Urruti amb Casa Pacho i li va fotre Casa Pacho aquí, perquè si no, no s'entén. Casa Pacho no tenia tant... Bé, no sé ni on és això, però vull dir que aquí tingués tant poder d'allò. I acabo i tanco amb això d'aquí, que és la placa que hi ha al lloc on ho van matar, una de les plaques, perquè n'hi ha diverses. Bueno, acabaré amb una altra cosa, però és la penúltima cosa que dic. Aquesta placa té una història molt divertida, i és que aquesta placa la van posar... Això està baixant pel Raval, Rambla del Raval, al lloc on arribes, al que és aquell edifici que hi ha la UGT i tot això, pues aquella cantonada és el d'allò. La porta del costat d'aquí és la porta del restaurant aquest que sempre surt a les novel·les del Vázquez Montalbán, on els seus personatges foten uns tips i no sé què. En acabat, aquest restaurant, durant molt temps, el dissabte al matí, una sèrie de periodistes de Barcelona feien un esmorzar. Aquesta placa la van posar als anys 70. Amb els anys se van anar trencant i van anar caient a trossets. En acabat, un dia, aquests periodistes que feien aquest esmorzar, veient la placa com estava de cascada,
un d'ells va dir, la setmana que ve portaré un martell. I aleshores, a la setmana següent, va anar a fer l'esmorzar i va portar el martell, una maceta, la va petar la placa, van fer una foto i va sortir a tots els diaris de Barcelona, unos vàndals destruyen la placa de no sé què. I el dia següent no, però la setmana següent allà van restaurar la placa, la van posar nova allà. És una d'aquestes accions curioses que genera la d'allò. I acabo ja amb l'última cosa, que és que hi ha un text a dintre que és molt bonic, perquè és un text que li proposen a seguir per participar en un llibre que es diu Com ho gané mi primera peseta. És un llibre molt curiós, perquè és un llibre d'aquests populars. Ara seria equiparable als llibres aquests de... Bueno, ara no, perquè no els venen, però fa uns anys aquests llibres que venien del Bonafuente, per Sant Jordi, que vam gravar des del Bonafuente, i encara no s'ha llegit ningú. Doncs aquests llibres així, que venien milers i milers, podem fer un llibre que es deia Com ho gané mi primera peseta. I van preguntar-li això a tonadilleres, a toreros, i al mig del llibre surt Salvador Seguí. Som als anys 20, passada la vaga de la canadenca, és tan popular que l'entrevisten allà. I en acabat explica que era molt petit i se'n va anar a la fira. No? I a la fira va arribar i a la fira venien pomes ensucrades. I aleshores amb una apagada. I hi havia una que venien pomes ensucrades i no venia res. I va anar cap allà, i era un nen, tenia 7 o 8 anys, o no sé, menys de 10 anys, i li va dir, si us en venc una, si valia, doncs, jo sé, 10 cèntims, me la donem un cèntim. I aquella no va dir, sí, perquè no en venia cap. En cap, si hagués de posar allà al mig de la fira, va començar a cridar, pomes ensucrades, allò, i va vendre tota la parada. I cada aquell home, amb agraïment, li va donar una peseta. En cap, si haguéssim anat cap a casa, va arribar a casa i va dir a sa mare, he guanyat una peseta. I sa mare el va agafar i va dir, anem a tornar la peseta perquè això ho has volgut robar, no pots que hi hagi una peseta anant a la fira. Total, que hi ha una frase d'aquest de la fira que diu, si jo no hagués sigut sindicalista, vés a saber si no m'hagués pogut guanyar la vida fent d'empresari. Perquè a l'hora d'especular sobre el preu d'una poma, vaig aconseguir una peseta, imagineu-se si hagués preguntat una empresa. És una mica la conya aquesta, que també recorre una mica els textos del Seguí i també s'han de situar dintre del moment. I ara sí que acabo, perquè ara ve allò que és pregunteu, opineu i tal, i ja està. Fins aquí la xerrada.